Si t'apassiona la moda, si estàs pendent de tot el que surt, de les novetats, de les tendències, si a l'hora de muntar una festa ets la primera en apuntar-se, aquest és el teu cicle. Treballem les diferents disciplines i àmbits que composen l'assessoria d'imatge, tant personal com corporativa, i l'àmbit d'organització d'esdeveniments, que també és una sortida del cicle. Al cicle d'assessoria d'imatge personal i corporativa es venen alumnes de diferents perfils, tenen en comú que els agrada la moda, o volen dedicar-se al món d'organització. Tenim alumnes que poden venir de batxillerat, també tenim alumnes que ja han fet una primera introducció al món de la imatge des del cicle d'estètica de grau mig o des del cicle de perruqueria. I fins i tot ens han arribat alumnes que han fet estudis superiors, però que volen especialitzar-se en moda i han vingut a fer el cicle. A l'acabar pot treballar en una empresa d'organització d'esdeveniments de qualsevol tipus. Tenim alumnes que venen directament perquè volen organitzar casaments, de wedding planner. També tenim alumnes que volen ser estilistes, assessores d'imatge, però també capacita el cicle per ser empresari i posar-te al teu establiment de moda i complements. A l'hora de fer pràctiques en empreses, el primer que es fa és un perfil de l'alumne. Tenim bancs d'empreses i mirem quina és l'empresa més adequada per l'alumne i a l'inrevés. Fem pràctiques que possibilitin crear un banc de treballs propis, com assessories en bellesa, en maquillatge, en pentinat, en estilismes, editorials de moda, que es vegi que han creat esdeveniments i ho puguin mostrar. Si vols apuntar-te al cicle d'assessoria d'imatge personal i corporativa, doncs pots mirar la pàgina web del centre. Tenim un Instagram de departament on pots trobar informació i per suposat que pots trucar a l'institut, que preguntes pel departament d'imatge personal i et podem atendre personalment.